Especial Via Onda, bona nit. Bona nit, Andrés, fenómeno, sóc el Presi. Ah, el Presi, el Tito Roig? El mateixet, sí senyor. Ah, demà anirà a almorzar a l'Onda? Un ratet ja van, almorzar. Ah, Tenim partit per la Pra contra el Betis, contra mi arma, que dic jo. ah. Farem almorzar de directives en vez de dinar y convidem també els jugadors del Betis para que se queden allí en los maquis. Después pasaré lista, que en vez de diu Miami no, y después me fa fútbol en Onda y allí va y la acabarán fonda. Ah. Bona nit, Andrés. És un fenòmeno. Soc el Carino. Anirà a almorzar demà? I jo no ho perc mai. Anem a almorzar allà a la font de dins. Pues, jo a ver si convé la novieta i anirem. Ah, pues tu portes bocadillo de casa. Sí, la parienta. Pues nosaltres anem a la flotilla. Pugeu en barco per Millars? Al final pujarem i vaig a l'autobús. Ah, bé. I si vas a lo de Vicentanyó, demana-li la de Tofi per mi. Això està fet. Escolta, Andrés, tu i jo tenim que fer les campanades d'est any. Ah, bé, pues.